La cursa del Miner, aquest any, com a novetats, tenim que, per una banda, la sortida dels corredors i dels marxistes està diferenciada i s'avança una mica perquè tothom arribi una mica més d'hora a poder sopar. I, per altra banda, també a nivell de corriol sempre hi ha canvis. Creiem que pels corredors serà un circuit més divertit, més corrible, que s'ho passaran molt bé, i també una mica més rodador. També aquest circuit inclou una part per la banda dels corredors que anirà pel nucli urbà, pel centre històric, de manera que la gent que s'hi vulgui apropar a animar ho podrà fer sense cap problema. I bé, també comentar això, que sempre recomanem als marxistes sobretot que portin la seva aigua, el lot, per si de cas es fa fosc. Pel GEM ja fa 12 edicions que s'organitza aquesta cursa. És una cursa que des de sempre s'ha pretès reivindicar el passat històric i miner del poble i a la vegada reivindicat aquests paratges naturals que tenim aquí darrere del poble, del Turó d'en Serra, les mines de Can Palomeres, i és un orgull que vingui tanta gent del poble i de fora del poble a participar cada any.